El barri de la Capelleta d'Eivissa es va construir als anys 70 al costat del passeig de Vara de Rei, al centre de la ciutat. Els comerços es concentraven en aquesta zona, però els darrers anys ha viscut una decadència. La nostra companya, Sònia Moreno, ens acosta en aquest barri històric. Bon dia, Sònia. Què ens pots contar sobre la Capelleta? Bon dia. El barri de la Capelleta està molt a prop del centre de la ciutat d'Eivissa, on està el conegut passeig Vara de Rei. També és molt a prop de les murades de Dalvila. Antigament era una de les zones comercials per excel·lència de la ciutat d'Eivissa, però ja fa moltes dècades que ha deixat de ser-lo. Ara els negocis històrics que han sobreviscut a la crisi es mantenen com poden i han aparegut altres negocis més moderns que revitalitzen un dels carrers més coneguts de la ciutat d'Eivissa, la Via Púnica. L'associació de vecins de la Capelleta creu que les administracions haurien d'invertir més en aquesta zona per tal de millorar-la i fer accions com podar els arbres o millorar la neteja. També creuen que està en mans de la iniciativa privada. S'haurien d'obrir més negocis per tal de revitalitzar aquest barri. De les murades de Dalvila, Tocai va ser un dels primers barris que s'aixecaren més enllà de Vara de Rei. Això va fer de la Capelleta l'epicentre del comerç a la ciutat al final dels 70. Pepita Torres, que va obrir-hi la seva botiga aleshores, recorda molt bé aquella època. Un barri superanimat, una venda disparada. Els darrers 20 anys s'han set de decadència a la Capelleta. Tot i això, negocis com aquesta botiga de fotografia han sabut reinventar-se per mantenir obertes les portes. I la majoria dels que estem aquí fa 20 i escaig d'anys sabem que la clienta es va fent poquet a poquet i es va mantenint la bona feina i es van fer. Ara fa poc els bars de tota la vida han començat a conviure en cafeteries més modernes, amb cartes on no hi falten els productes ecològics ni els batuts multivitamínics. Dicen que esto va a ser como la Rambla de aquí, un poquito otra vez, que esto va a retomar vida, esta calle, que lleva un tiempo un poquito más apagada y tal, y la verdad que muy contento. Molts negocis han tancat perquè els propietaris s'han anat jubilant. Aquest és el cas de la floristeria Eivissa, oberta durant 38 anys. La gent es sorprèn perquè ja pensen que potser ve de durar més, però, clar, l'edat no perdona. Ara, als locals que han quedat buits, hi apareixen propostes com aquesta galeria d'art. El sitio me parece muy bien, ¿sabes? Ahora vamos a tener más galerías de arte por aquí también. El temps dirà si la Capelleta acaba convertint-se en un altre cas de barri gentrificat, com el Born a Barcelona o Malasaña a Madrid. Ens acompanya el president de l'Associació de Vecins de la Capelleta, Miquel Àngel Cerdà. Bon dia, Miquel. Bon dia. Conta'ns com era aquest barri fa 40 anys. Bé, fa 40 anys que es pot dir que era ser un naixement. Realment el naixement va ser fa 50 anys. Però era una època molt bona perquè tot era nou i els comerços eren importants. Per almenys el que hi havia en aquell moment eren comerços nous que s'havien pogut instal·lar aquí perquè el resto d'Eivissa ja estava, com si haguéssim, saturada. En els darrers anys ha patit certa decadència. Per què ha passat això? Sí. Realment, Eivissa ha crescut anant cap a Isidoro-Maca Beach i, lògicament, aquí molt de comerços se'n van anar cap a aquella banda perquè tenia més vida i aquí van quedar, si diguéssim, residuals. També, per una altra banda, és un carrer que tenia moltes plantes baixes i ara ja s'han construït alguns edificis més nous que li donen més vida. I què podríem fer per millorar-lo, per revitalitzar-lo una mica? Bé, en principi, això seria cosa de l'Ajuntament i del Consell, d'invertir un poc més, sobretot en limpiesa, que està un poc deteriorat, arreglar les aceres, els arbres, podar-los una mica, que s'enduen tota la llum, i les jardineres, enguany, tenen previst arreglar-les. I això crec que sempre ajudarà una mica. Molt bé, moltes gràcies, Miquel. Doncs esperem que puguem veure aquests canvis al barri de la Capelleta.